Un a un, els espectadors recollien les invitacions que els donaven el pas al cinema Aribau en la jornada inaugural del Festival de Cinema Documental. Professionals i públic en general no s'han volgut perdre la presentació de la 16a edició del Docs Barcelona, que enguany es fa al maig i no al febrer. Les prop de 1.000 butaques s'han emplenat de mans del gènere del documental de casa nostra i vinguts d'altres territoris. Fins diumenge es projectaran un total de 38 títols en 8 sales de la capital catalana. Tot i el canvi de dates, el festival té les mateixes ganes d'oferir al públic i a la indústria una àmplia selecció del millor cinema documental actual. Docs Barcelona és un festival magnífic que ens permet primer conèixer de primera mà el millor que s'està fent de documentals arreu del món i alhora també ens permet un punt de trobada de la indústria i dels creadors. No? Je m'appelle Jung. Je suis né quelque part en Corée. A Prove for Adoption és un relat de vida de Jang, jove coreà adoptat per una família belga que torna de granja a Corea per retrobar-se amb els seus orígens. Très méchant avec un sale caractère, comme un vrai quoi. Si hi ha un missatge que pugui transcendir de la pel·lícula és que la construcció de la identitat passa inevitablement per l'acceptació d'un mateix. Diumenge es lliuraran els premis de les tres seccions d'un festival que erigeix Barcelona una vegada més en la capital del documental al sud d'Europa.